aquests fluxos dels anys anteriors tan elevats d'immigració i d'emigració, el que estem vist és que s'estan estabilitzant i que d'alguna manera hi ha molta baixa aquest any, les baixes han augmentat i és perquè s'està regularitzant situacions de padró de persones que realment no vivien a Barcelona però havien arribat a Barcelona. Barcelona continua funcionant de porta d'entrada administrativa i física al territori i llavors hi ha molta gent que no arrela a la ciutat i després marxa. Lleugera feminització, sobretot en les edats avançades, més centenaris que mai, estem a la vora de 1.200 persones centenàries, el 82% dels quals són dones. Per nivell d'estudis estem al voltant del 37% de la població té estudis superiors o grau universitari o grau formatiu de cicle superior. I després també, evidentment, superior 2 punts a les dones, aquesta mitjana, a la mitjana de la ciutat, i el que estem veient és que la població nascuda a l'estranger són 626.000 persones, que això aproximadament és un 36% del total de la població. I pel que fa a la nacionalitat, hi ha aproximadament unes 460.000 persones, que això és un 26% de la població. Pel que fa als domicilis, estem en una línia semblant a la d'anys anteriors, un 31,5% són llars unipersonals, domicilis unipersonals. Les llars amb menors continuen a la baixa, són aproximadament un 21%, i les llars unipersonals de persones de més de 65 anys són un 14%. Amb un 0,1% de descens, això és una cosa tècnica, anecdòtica. Evidentment, estem veient aquest any que estan passant coses interessants des del punt de vista demogràfic que segurament es reflectiran l'any que ve. És difícil ara mateix dir com es podran quantificar, però segurament l'any que ve tindrem aquesta mar de fons encara més moguda. Projecció és difícil, és molt difícil dir que això és un canvi de tendència, és molt difícil. És massa anecdòtic i és un canvi de tendència, diguéssim. A més, recordeu que venim de la Covid. Vam tenir anys de descens, després vam tenir un trini de creixement, llavors, estem en xifres estabilitzades ara mateix.